Sí que se sent massa? Se sent bé? I així se sent? Doncs vosaltres, la capsa màgica. I de seguida, junt amb la capsa màgica, el gran professor Setrill, que acaba d'arribar de París. I un momentet, perquè vaig a buscar amb el gran professor Setrill. Mesdames et messieurs et tous les enfants, je suis arrivé de Paris spécialement pour débuter devant vous. Un entraîneur a la fadrina de la font, a buscar un tiret d'aigua, la fadrina de la font, a buscar un tiret d'aigua. En castellano quiere decir pastanagas, peras, pomes, patates, patates prunes, pebrots, préssecs, pollastres, panotges, planters, pèsols, múcoles. Ai! 16 jutges d'un jutjat mengen... Aquest ninot es diu Sebastià, eh?
5 trossos, ben plegat, així és, quina corrent d'aire. I el bitllet torna a quedar sencer. Aquest exercici tan difícil, en Robert i Clara es despedeixen de tots vosaltres. El té 20 anys perdut i allà una vida para. Gràcies. El té 20 anys perdut i allà una vida para donar. Para un cel que amb una mirada parada passegen lleugers un serrant d'amor per anar més lluny. No fos cada mà per decidir pas per anar feixut. No els entendré si no heu tingut mai por ni pots cair per plorar-hi algun consell. No els entendreu, no els entendreu, i ells se'n fan creu. Tan senzill que